El nostre punt de partida, i una mica quan parlem de distribució, té molt a veure amb la sobirania alimentària, amb el que ara explicava en Pep. Quan es parla de sobirania alimentària i del dret dels pobles a triar la seva alimentació, avui en dia no en podem parlar sense oblidar quins són aquells canals de distribució, quins són aquells canals de comercialització i de quina manera ens ha de poder arribar i hem de poder triar allò que ens arriba, d'acord? És molt important que podem triar sobre allò que mengem, però també hem de poder triar, també hem de poder decidir i incidir sobre la manera en què ens ha d'arribar això a les nostres viles i a les nostres places, d'acord? Aleshores, no només no sabem com es produeixen molts productes, no només no sabem en quines condicions, sinó que no sabem com ens han arribat, en quines condicions ens han arribat, des d'on ens han arribat i per què ens han arribat els aliments que ens han arribat. Nosaltres sempre fem un dibuix que parlem de la producció i els projectes de producció i del que es produeix, que aquí ell n'ha parlat, i que és un aspecte que es treballa en el món de l'agroecologia, el suport a la producció, els problemes que té la producció s'estan estudiant i hi ha iniciatives que intenten ajudar-los. Hi ha tota la part del consumidor i la consumidora final, tant individual com col·lectiva, sigui amb grups de consum, amb botigues cooperatives, amb iniciatives potser a més escala que hi puguin haver o noves fórmules, que és un moviment, el del consum col·lectiu o el consum cooperatiu aquí a casa nostra, que ja ve des d'abans de la guerra, l'època de la República, i que ara en els últims 35 anys hi ha un teixit prou important i interessant de cooperatives de consum, d'associacions de consum, d'agrupacions de consum, i últimament, a més, amb iniciatives amb un salt d'escala, que vol dir amb una aposta per la professionalització i, per tant, per agrupar més consum, que esdevé tot un repte. Aquí s'ha de tenir un exemple, com és el Rodal, per exemple,